estic pensant una cosa, per què no em puc presentar jo? Si aquella, si aquella la diu que és un friki, jo també ho soc, un friki. Sabeu? Ah. Sí, home, sí, un fric. Primer de tot, neix un fric neix, no s'hi torna. Collons. Jo, mira, mira, jo, si quan sigui president, quan sigui president el que faré és això de l'UNESCO, la ratafia serà la beguda oficial de l'UNESCO. Qualsevol competició esportiva, ratafia, ratafia. Llavors, si jo fos president de la Generalitat de Catalunya, allò al camp del Barça, allò que escalfen els jugadors, no serveix per res, allà plantaria, per exemple, un grapat de ledres. En els camps de golf, a tots els forats, hi fotria, plantaria porros. Porros, eh? De menjar, eh? Porros aquests de menjar. Bueno, mira, si jo fos president, mira, jo només amb aquesta cançó explico el meu programa. Jo sóc un fric, tu ets un fric, ells són uns frics i tots mengem fricandó. Jo sóc un fric, tu ets un fric, ells són uns frics i tots mengem fricandó. Fricando, oh, oh, fricando. Si tu busques el diccionari, un fric és un paio estrany. Un producte de proveta, un aborto natural. Un fric és un fenomen sense vergonya ni pudors. Una fricada és la picada pel sofregit del fricando. I am a fric. You are a fic. They are a fic. And we all eat the fricandó. It's very nice. You say a freak. Who was a freak? It's on the fics in my gym. The fricandó. The fricandó. The fricandó. La de henna el tenim caducat. Per això mai tenim mal de cap. No pensar, no voler tenir fri-fri-fri-fri-fri-fri-fri-fri. Fer riure, saltar, cantar i cardar, cada burro per anar sembrant. Fer el pellús, gamarús, pala, venir, pala, perduda, mirar-se pel mirall, ets el rei de l'ombra, jo sóc un fric. Tu ets un fric. Ells són uns frics i tots mengem. Fricando, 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 caram, que és bo. Gràcies. Tu, la iaia té son, eh?